que... Anem un o què? Som-hi? Sí, aquestes taules són de la... Són originals. De l'antiga universitat, del segle XVIII, eh? Hòstia, també l'he observat. Sí. Te podré demanar un favor? Sí. Fui de 3 anys i mig. Vaig estar a la fira d'Itàlia, a Vilaria, com no se'n va entendre. Sí, sí, sí. Cap problema, cap problema. Sí, ara després a fora... Sí, comencem. Bé, esperem el toc, esperem. Esperem el toc de campanes, que acabi. Com esteu, Marc, molt nervis o què? No, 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 tranquil. Ja s'ha fet habitual, això. Bueno, m'agradaria que no, perquè, però sembla que sí, sí? No? Sembla que sigui normal, però no. Bé, molt bon dia. Hem esperat aquest toc de campanes fantàstic del nostre campanar. Sigueu tots molt, molt benvinguts. Jo no sóc dels que ho sento, faig la llista de tots els que som aquí. Tots sou saludats, tots sou molt benvinguts, però sí, sí, especialment al Marc i la seva família. I una salutació també molt especial a tota la gent que hi ha a la plaça Major de Cervera que estan seguint aquest acte amb una pantalla que s'ha preparat. Bé, una vegada més estem en un acte en el que rebem el Marc per donar-li les gràcies, per felicitar-lo. És la 7a vegada que passa en aquest ajuntament. Estant jo al teu costat és la 6a, amb 8 anys 6, Déu-n'hi-do. I es podria utilitzar aquella frase típica de que s'acaben les paraules, no? Que a vegades és més complicat. Però bé, jo penso que d'entrada el dia d'avui és per celebrar aquest 7è campionat del món, 5è en MotoGP, una cosa realment extraordinària i que d'alguna manera demostra la grandesa del Marc com a pilot en un món del motociclisme molt, molt complicat, perquè el fet que ell vagi guanyant moltes vegades es perd de vista de que té uns competidors de moltíssima qualitat i que d'alguna manera també ajuden a fer encara més gran el que està fent el Marc. Exemple de treball, de perseverança. Jo em sembla que cada any que has vingut aquí he fet referència a la cursa d'Estoril, i per tant per un any no deixaré de dir-ho. Aquella cursa d'Estoril per mi és l'exemple clar del que és el Marc, amb el que va passar amb aquella caiguda abans de començar la cursa, sortint l'últim, no? I guanyant, no? És no deixar mai de lluitar, de perseverar i no donar res per perdut. Doncs n'estem molt orgullosos i estem aquí també per dir gràcies. És molt difícil ser el millor en qualsevol disciplina, el Marc ho és molt, molt difícil, més difícil encara fer-ho tan jove, i és molt més difícil fer-ho amb continuïtat. No estem parlant d'un bolet, d'una victòria puntual, sinó de molts anys estan lluitant i estan no entre els millors, sinó sent el millor. Per nosaltres, Marc, i ho diem, lògicament, com a cerverins és normal que ho pensem així, et considerem el millor pilot, no del moment, perquè això és una evidència, sinó de la història, però des d'un punt de vista més tècnic, jo penso que, escoltant també els que en saben, nosaltres ho compartim. I per tant n'estem orgullosos. Abans feia referència a aquests anys que hem compartit i potser en el breu, perquè serà breu, parlament meu, li voldria donar un toc una mica
més personal. En aquests 6 anys, bueno, 8 anys, perdó, que he estat a l'Ajuntament, doncs 6 vegades t'han pogut rebre aquí i, per tant, doncs per mi és un honor molt gran que la meva etapa política hagi coincidit amb les teves victòries. I és un honor molt gran i llavors és lògic també mirar enrere i veure que bé, que hem passat moments molt macos, la grandíssima majoria, i hem passat altres moments que no són fàcils, eh? Estar a dalt de tot i ser el millor doncs no surt gratis i moltes vegades doncs costa doncs passar moments complicats. Jo he de dir que tant per la meva part, però sobretot tu també, ens n'hem sortit, i que els problemes duren el que duren i el que s'ha de fer és mirar en perspectiva, mirar endavant, i això jo penso que és el que és fet, no? Ho demostra doncs el fet de que en un món tan competitiu i amb uns pilots tan extraordinaris ho ha sabut gestionar de meravella. És molt difícil, la gent penso que no en som conscients del difícil que és gestionar, ser el millor, tenir contínuament els mitjans de comunicació a sobre, tenint doncs molts interessos al voltant, i al final el Marc és una persona que treballa, que se la juga més de 300 km per hora, i això mereix tots els respectes del món. I per tant, Marc, tens tot el nostre respecte. De cara a futur, lògicament, només dir-te que et desitjo el millor a nivell professional, i també de tot cor desitjar-te el millor a nivell personal i donar-te les gràcies pel tracte tan, tan proper que hem tingut amb tu, agrair-te tots els gestos que has fet, que molts la gent no els coneixen, però sé que ets estat, i ho he vist de primera mà, has estat molt sensible amb les persones que potser no tenen tantes possibilitats d'accedir a una persona com tu, i tu ho has posat sempre molt, molt fàcil. Em sembla que avui t'enganxaran dos o tres que hi ha per aquí, que et voldran convidar amb alguna cosa, però hi ha la Carla Calabec i els seus companys alguna cosa et voldran demanar. Jo et vull donar les gràcies per aquesta sensibilitat que tu has tingut, per ser bandera de Cervera, perquè sempre ho has estat, demanar-te disculpes amb allò que potser no m'ha estat a l'alçada o que creguis que potser no m'ha estat a l'alçada, però dir-te que Cervera t'estimem, sempre hem fet el que hem considerat defensant uns valors de dignitat, penso que tu també ho has fet, i donar-te les gràcies per tot. Molta sort. Gràcies, home. Ara té la paraula el vicepresident de la Diputació, Gerard Sabarich. Bé, molt bones tardes, sí, ja tardes, alcalde, Marc, regidors i autoritats, família especialment i amics. Bé, des de la Diputació de Lleida, en primer lloc, doncs, excusar la presència de la presidenta, que per motius personals no ha pogut venir, però personalment m'ha fet un favor a mi, perquè jo sóc un apassionat del motor, sóc un gran fan del Marc, i per mi també és un honor i un orgull representar la Diputació de Lleida amb tots vosaltres, i a la vegada doncs poder coincidir amb el Marc i amb la família i amb els amics doncs amb aquesta magnífica festa. Des de la Diputació de Lleida, tan sols paraules de felicitació i agraïment. Felicitació perquè, com deia l'alcalde, no és gens fàcil guanyar un campionat del món, menys guanyar-ne 5 a MotoGP i després els altres dos amb les diferents categories. Realment, per nosaltres sembla algo molt normal, però la història posarà molt en valor la teva feina. Disfruta el moment, que passa el temps molt ràpid, però que sàpigues que ets una llegenda per Cervera i per les terres de Lleida en general, des del Pirineu fins aquí a la Plana. I paraules d'agraïment perquè nosaltres, i si m'ho permets dir-ho així, t'utilitzem en el bon sentit des de la Diputació de Lleida, des del Patronat de Turisme Lara Lleida, que com bé saps doncs sempre també estem al costat dels esportistes, sobretot quan comencen les carreres. També m'ha semblat veure l'Emilio Zamora i també anys enrere també ens ha ajudat molt. Ens fas d'ambaixador i avui ets un dels millors ambaixadors, per no dir el millor ambaixador que tenim, i per nosaltres és un plaer i un orgull. De fet, hem aterrat fa molt poques hores amb el director del Patronat de Turisme, que vam estar a la Fira de Milà de motos, i com bé tu saps, perquè participes també amb el germà, amb l'Àlex, nosaltres des de la Diputació tenim un projecte de moturisme,
i des del minut zero sempre ens has estat ajudant i col·laborant, i això és molt d'agrair, sobretot per la gent del motor, per la gent de la benzina, per Lleida i sobretot pel Pirineu, que tenim unes carreteres excepcionals per practicar el motociclisme. Doncs són actituds, la teva, que realment cal posar en valor i cal dir-ho. I després això, tot això ho encardinem amb el fet també de la teva manera de ser. Ets una persona que transpues felicitat, serenor, amb aquest somriure. Això és molt d'agrair, i això ho podíem traslladar també a la imatge que tenim i que volem que se'ns conegui a la gent de Lleida. Gent bona, gent normal, però quan convé, amb caràcter i amb picardia. O sigui, bona gent, però també tenim els nostres moments i cal també donar-ho a conèixer. Amb això, doncs, acabaria les meves paraules agraint-te de nou tota la feina que fas. Pensa que amb el teu esforç ajudes a moltíssima gent, ajudes amb un territori, ajudes amb una economia, ajudes a l'autoestima d'un país i sobretot també estàs traslladant uns valors, com te deia, a nivell humà, a nivell personal, que això és el més important. I això també des de Lleida en fem bandera i t'ho agraem infinitament. Moltes gràcies, Marc. Gràcies, Gerard. Ara li donem la paraula a un altre Gerard, el Gerard Figueres, que és el secretari general de l'Esport i que li agraïm també la seva presència avui aquí. Moltes gràcies, alcalde, Marc, Gerard, Joan i tota la gent que ens apleguem. Abans ho dèiem, 7 vegades que un dia a l'any hi ha la sort que hi ha un dia de celebració perquè el Marc, doncs, és campió del món, no? 7 dies a l'any que potser comencen a semblar, doncs, una normalitat, però que no deixen de fer-nos fixar que això és una cosa excepcional, extraordinària i gairebé sense igual, no? Una celebració que sempre comença en aquesta part més institucional, perquè després al llarg del dia i a la tarda és quan tu realment et pots entregar tota la teva afició i a la gent, doncs, d'una manera, diguem, menys protocolària, però una celebració, un punt institucional que a nosaltres ens ve molt de gust fer. No només perquè tenim l'oportunitat de parlar com a institució i agradar-te i agrair-te, sinó perquè ens surt molt del cor, perquè, com han dit tots, i com suposo que tota la gent que et segueix i et coneix sap, ets un referent, evidentment, a dintre els circuits, sobre la moto. La teva proesa esportiva és inigualable a casa nostra, i com el bé deia l'alcalde, ets un referent esportiu que costarà molt que mai ningú pugui igualar, perquè a més a més encara tens molts anys per davant i moltes coses més a demostrar esportivament, però sobretot tens un referent també a fora dels circuits, no? Tots quedem meravellats de que sent una persona tan jove com ets i amb els èxits esportius i reconeixement internacional que tens, que siguis accessible, que sempre portis el somriure a la cara i que sobretot, doncs, no hagis renunciat en cap moment tampoc als teus orígens, no? A Cervera, a Lleida i al país, i que el primer que vulguis fer sempre que guanyes és venir aquí a oferir als teus, doncs, la teva victòria i fer, doncs, que ells també se la puguin, ens la puguem fer nostra. Això segurament té molt a veure, doncs, amb tu, amb la persona que ets, esportista i com a persona, però també té molt a veure, doncs, amb el teu entorn esportiu i tècnic, però jo vull recolzar familiar. L'alcalde ha estat 6 anys amb tu en aquesta sala, jo és el meu segon, i haig de dir que sempre és important posar en valor, doncs, que segurament les persones es forgen per elles mateixes, però per tot el seu entorn, i també un agraïment molt sincer a tot el recolzament que heu fet família des de ben petit i que li seguireu fent. I per acabar, doncs, com a govern de la Generalitat i també, jo diria, institucionalment, el país necessita més Marc Márquez, i per tant, sisplau, no canvis, segueix impregnant la teva positivitat esportiva i com a persona allà on vagis, i compta que tindràs a les institucions del país al teu costat sempre que ho requereixis. Moltes felicitats. Bon dia a tothom. Sembla normal això, però no ho és. Sembla que cada any estiguem aquí, estiguem celebrant un títol, un campionat del món que es diu fàcil, però no ho és gens. I això, no vull, com hem dit abans, no, que sembli normal una cosa excepcional, així que jo cada any disfruto al màxim, intento superar-me, intento, pues, buscar una mica més, però sé que sense la gent, sense la família, sense tot el fan club que fa possible tot això també, tot el dia d'avui,
no seria possible, i bueno, jo estic aquí, però a darrere meu hi ha tota una gent que m'està ajudant any rere any, m'està ajudant durant la pretemporada, sobretot, començant per aquí a Cervera, ja que vinc aquí, i crec que és el punt de partida de tot, ja que això em fa estar amb els peus a terra, em fa estar pues, sent un mes, em sento un mes en aquest poble. I bueno, començant aquí pretemporada amb els Genís Quadros, entrenant durant tot l'any, intentant buscar l'objectiu, i un cop arribem aquí, pues, amb ganes de celebració, amb ganes d'estar amb tots vosaltres, amb tota la gent del fan club, tota la gent de Cervera, i sobretot pues, agrair a l'Ajuntament, no? Que faci possible celebrar aquesta rua, aquesta festa, i poca cosa més, amb ganes de que arribi la tarda, que serà quan ho deixem anar tot, quan es deixa anar tota l'adrenalina, i una mica el competir és aquests moments de celebració els que et donen la gasolina, no?, per continuar entrenant, continuar buscant sempre una mica més. Així que bueno, esperem molta gent aquesta tarda, més després de lo d'ahir, que vam sortir a tot arreu. Però bueno, no passa res, anècdota, no, no passa res. Segurament això serà, és així, no passa res. Però bueno, celebrarem un any més el títol i res, amb ganes d'estar amb tota la meva gent. Molt bé, Marc. Vinga, gràcies. Moltes gràcies, Marc, i abans de demanar-te que signis una vegada més el nostre llibre d'honor, et farem entrega d'un petit obsequi, que una mica té a veure també amb aquests cracs que teniu del màrqueting, perquè cada any el supereu, i suposo que ja deuen estar pensant amb el 8, però de moment tenim el 7. Mentre acaba el Marc de fer aquesta signatura, no em voldria descuidar de felicitar l'Àlex. L'Àlex, no oblidem, és campió mundial, poca broma, i ha fet una extraordinària temporada, i nosaltres també des d'aquí el volem felicitar i estar al seu costat. Gràcies i enhorabona, Àlex. Molt bé. Bueno, què? Com te llegir, no? Com te llegir. Bueno, ja que tu ho has dit... L'Àlex és el responsable del que estigui jo aquí, guanyant, o sigui, que estem allà entrenant dia a dia. Pues bueno, un any més estem aquí per celebrar un campionat del món, una cosa que sembla normal però que és excepcional. Continuem somiant, que això es pot acabar un qualsevol dia, així que continuem. Vinga, moltes gràcies. M'heu preparat aquí. Ui, la Delphi, la Delphi, com sap? Vull obrir? Obre. Sí, obre.
Obro. No. Però tant, què vau fer vosaltres? Tots els de l'escola. Què vau fer? Escola. Moltes gràcies, eh? Jo li donaré l'Àlex. No l'obro. De res. Vale. Apa, quin vi fos d'aquí. Les càmeres, no? Vinga. Saludem, Hola.